presentarem el cas d'una senyora que és absolutament excepcional. Fa 15 anys es va infectar per al virus de la sida, amb una primoinfecció molt agressiva, clínicament molt simptomàtica. Li vam començar tractament antiretroviral en el context d'un ensaig clínic i poc temps després de començar el tractament es va quedar indetectable, vam parar el tractament i des d'aleshores, fa més de 15 anys, el virus no ha tornat a aparèixer. Això és excepcional, hem identificat per què no rebota, per què el virus no torna. Varen decidir estudiar quin era el mecanisme que estava donant aquesta capacitat a aquesta senyora. I el que vam veure és que quan cultivàvem les cèl·lules CD4, que són la diana principal del VIH, amb el virus, el que veiem és que els CD4 s'infectaven. Però quan infectàvem moltes cèl·lules de la sang, hi havia altres cèl·lules que no eren la CD4 que estaven matant a la CD4 i eliminant el virus. I és degut a una activitat d'un tipus d'immunitat innata, és a dir, una immunitat natural, d'unes cèl·lules que s'anomenen natural killers, que tenen una activitat en aquesta dona extraordinàriament elevada, de tal manera que la càrrega viral és indetectable, no hi ha forma de trobar el virus en la senyora. Quan traiem les cèl·lules d'aquesta senyora i l'alliberem del context que controla el virus, trobem virus viable a les cèl·lules d'aquesta senyora. Això la fan absolutament excepcional i obre la via a la recerca per poder replicar com aconseguir aquest nivell de cèl·lules natural killer, d'aquesta eficàcia que de manera innata pogués controlar el virus de la sida i qui sap si altres virus.